Ahir al vespre, el Teatre Auditori de Cardedeu acollia la 14a Àgora de Cardedeu en Transformació, sota el títol La gestió comunitària en espais culturals. Durant la sessió es va debatre la possibilitat que el cinema Esbarjo es pugui gestionar de manera comunitària. Aquesta proposta neix de l'objectiu d'ampliar la participació ciutadana en la gestió d'equipaments i en la producció de polítiques públiques en general. Durant la jornada es van poder escoltar experiències i processos de gestió ciutadana d'equipaments culturals, on la gestió va més enllà de la presa de decisions conjunta o col·laborativa entre administració, entitats i ciutadania. Però un cop escoltats aquests testimonis, toca analitzar la viabilitat d'aquesta prova pilot a Cardedeu. Per parlar-ne de tot això, avui comptem amb Luc Luquetti, que és regidor de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Cardedeu. Bona nit, Luc. Bona nit, què tal? I comptem també amb l'Helena Magrinyà, que forma part d'aquest grup motor inicial que vol posar en marxa aquesta prova pilot. Bona nit, Helena. Bona nit, Maria, què tal? Doncs som-hi. D'entrada, si us sembla, expliquem una mica en què consisteix aquesta prova pilot. Per molta gent el cinema és simplement allà on es van a veure les pel·lícules i no es plantegen, o no ens plantegem moltes vegades qui gestiona aquest equipament, qui hi ha darrere, qui decideix. Si us sembla, comencem, explica'ns una miqueta com es gestiona actualment l'Esbarjo i què implicaria fer aquest canvi a una gestió comunitària. Val. Ara mateix l'Esbarjo doncs, gestiona directament amb l'equip de cultura, d'acord? És a dir, són les tècniques les que decideixen doncs, què és el que es visiona allà, no? Quines són les pel·lícules que es visionen. Sí que és, hi ha una qüestió que és important, que és que el projecte de l'Esbarjo ara mateix doncs, és un projecte exitós. De fet, va entrar fa poc com una espècie d'àmbit de cinemes europeus, de cinema independent, ara no recordo el nom, disculpeu. I llavors, a part d'això, a part d'aquesta part més del dia a dia del cinema, no? de que setmanalment s'hi passen pel·lícules d'aquest cinema independent, en versió original, etc. Doncs també és un espai que a vegades, de tant en tant s'obre a les entitats. No? De fet, ara mateix hi haurà el Cardo Terror, val? Que és el Festival de Cinema de Terror que es fa a Cardedeu durant uns dies i no fa massa va haver-hi doncs, el Festival de Cine d'Esport i Dona que es va realitzar ara no fa massa. Pels vols del 25N. Llavors entenc que d'alguna manera ja hi ha hagut com aquesta petita prova de que algunes entitats ho gestionin de manera puntual, però llavors entenc que la idea és que a partir d'ara tota la gestió es fes d'alguna manera amb aquests, a través d'entitats o persones particulars interessades o a través d'aquest grup motor, deixant totalment d'existir gestió per part de l'Ajuntament en aquest sentit? Aviam, si el que ens hem de plantejar és que això que obrim ara és un procés, val? No sabem si el de menys, d'alguna manera, és el resultat que obtindrem, d'acord? O sigui, és important, però no és el principal. L'important del meló que hem obert, d'alguna manera, amb el tema d'explorar diferents tipus de gestió, és tot el procés que farem i l'aprenentatge que podem fer d'alguna manera d'aquest procés. Val? Nosaltres l'hem posat com un objectiu de gestió comunitària, però pel camí poden passar moltes coses, no? I hem d'acabar de veure amb les persones interessades quin format pren. Helena, en el teu cas formes part d'aquest grup motor, d'alguna manera, quina és la vostra tasca com a grup motor d'aquesta prova pilot? Seria, bueno, entre d'altres, escoltar els interessos, no, de la ciutadania amb què volem exprimir més aquest espai. Bueno, jo crec que puc parlar per part dels dos, que no es tracta de fer una substitució del model que hi ha fins ara, sinó ampliar-ho. No? Llavors, sí que dèiem, d'alguna manera, incorporar tot el jovent i mirar a través de quins mètodes podem captar els seus interessos. Seria a partir d'aquí. Per això és el que diu Luc, és un procés que s'està començant. Ahir vam rebre resposta per part dels joves,
Aleshores, veiem que sí que hi ha un interès per això. Us adreceu bastant directament al públic més jove i ahir, de fet, també van prendre el micro en el moment d'intervencions, precisament representants del Casal de Joves. És potser el sector d'audiència més complicat d'aconseguir que... Bueno, o menys de contentar en aquest sentit. Potser ens està costant més arribar a aquest públic? No sé si vol parlar d'un coll. No, sí, d'alguna manera el públic adult ja està, no? O sigui, el dia a dia ja quan he anat a l'Esbarjo ja es veu la presència d'aquest. I sobretot jo que m'havia posat en contacte tant amb Luc com la Núria era per veure com podíem fer que els joves també estiguessin allà, no? I hi havia una comprensió de que potser aquest cinema independent d'autor, cosa que recolzo 100%, jo puc entendre que jo potser als 15 anys no seria el tipus de cinema que m'interessaria. Llavors d'aquí venia el fet de pues, mirar quins mètodes o quins interessos tenen ells per fer-los cabuda en això, de fet que si sentissin que formaven part. Suposo que els habituals que sí que van al cinema actualment potser es pregunten si aquest canvi de gestió pot implicar que els hi canviïn el tipus de cinema que ara troben en cartellera. Mm. Ens hi podríem trobar amb això? Pot ser que hi hagi això, però jo crec que és el que et dic, que no crec en una substitució, sinó en un complement. No? O sigui, l'Esbarjo ara té una programació de dijous a divendres, doncs mira, de complementar-ho amb els interessos dels joves, sigui des de senzillament doncs, passes de pel·lícules o de sèries o en crear concursos de curtmetratges, que al final és veure a ells què els interessa, no? Uh-huh. Sí, com, què voldrien fer amb aquest espai, perquè s'ha vist una demanda per part d'aquests, de que volen formar part i tenir, ahir per exemple sortia de que, per exemple, una de les noies que va parlar deia que volia formar part de la programació del cinema. Quin tipus no sé si us han fet propostes més concretes en, per exemple, què podria ser una bona proposta a nivell de cinema per al públic més jove? Bueno, jo directament no, o sigui, a través de la PACI que estan fent el tema del CO, dels pressupostos participatius, veiem que sobretot buscaven un espai. O sigui, havíem vist parlant amb la Mònica Morlans, que es volien gastar parts d'aquests diners en, per exemple, agafar pufs o així per crear l'espai. I aleshores, clar, a partir d'aquí vam començar a veure que hi havia com o una ignorància o una... O sigui, la ignorància de l'espai en si o que potser es veien que hi havia tal barrera que ells no podien accedir-hi, no? I aleshores, potser a través d'això és com... No hi ha hagut una idea directa de... Ahir, per exemple, deien això, que volien passar pel·lícules, però pot ser des de pel·lícules, documentals, o sigui, tot al final és veure l'interès que tenen. Saps? O sigui, estem en un inici, estem començant a llaurar la terra, no sabem ni quines llavors voldrem cultivar. Saps? També s'està premeditant, crec jo, no sé. Bueno, potser estic jo parlant molt i Luc, no sé, em diu que no, però... que alguna cosa... No, alguna cosa que no sigui així. No, ho ha explicat molt bé, vull dir... El que s'ha detectat, per exemple, amb els pressupostos participatius juvenils és això, que desconeixien una mica fins i tot l'equipament, no? Mm. Vull dir, que volien muntar com una espècie de cine en el Casal de Joves, desconeixent que a Cardedeu hi ha un equipament que és un cinema. Exacte. Des d'aquesta perspectiva, doncs ja veiem que aquí hi ha com una barrera i una distància amb el públic més jove, no? Estem parlant, o ara ens estem centrant més en el tema dels joves, però entenc que es quedaria obert a qualsevol altre col·lectiu que d'alguna manera pugui participar, no? I d'alguna manera, si ho he entès bé, estem parlant que això que ara es fa com de manera puntual quan els del Cardo Terror ho demanen o quan els del Cicle de la Calma ho demanen, que fos una cosa molt més habitual i molt més fàcil de gestionar perquè tothom hi pogués d'alguna manera tenir cabuda a l'hora de fer servir aquest espai, correcte? Exactament. El que d'alguna manera crec que ens faltaria acabar d'entendre és d'alguna manera el funcionament normal, el funcionament comú. Es busca que aquest grup motor, potser encara està en una fase molt més de pensar i de decidir, i encara no ho teniu contemplat, però entenc que d'alguna manera aquest grup motor hauria de mantenir o estar pendent de manera constant d'aquesta programació o en aquest grup motor també podríem formar part, per exemple, Cardo Terror perquè un cop l'any ho fan servir. Aviam, clar, Maria, saps què passa? Que ara mateix el proper pas que farem és el de
oferir una formació a totes les persones que estiguin interessades en començar a investigar sobre aquests models. Val? D'acord. Models de gestió comunitària, models de coproducció, etc. Val? Llavors, d'alguna manera, el que estem introduint és tota una mirada sobre els equipaments, que d'alguna manera es planteja els equipaments no com béns de l'administració, sinó com béns comuns, val? O d'alguna manera que són del poble, val? Per dir-ho d'una manera més planera. Llavors, des d'aquesta perspectiva, el cinema com a prova pilot i per, d'alguna manera, provar diferents models que puguin ser exitosos, per després això poder-ho fins i tot replicar en altres equipaments. Sobretot, hi ha una cosa que tenim bastant clara i que està, jo crec que és coneguda. D'aquí a poc tindrem un equipament cultural, que és la Tèxtil Rase com a fàbrica de cultura, no? Un equipament molt gran, amb moltes possibilitats, i començar a assajar sobre el que és la gestió comunitària, com es pot vestir, com es pot relacionar d'alguna manera l'administració amb la ciutadania, com posem la ciutadania al centre a l'hora de decidir què volen que passin aquests espais. Tot això és el que començarem d'alguna manera a fer bullir l'olla, però sobretot tenir clar que és un procés que potser el resultat final no és el més rellevant, sinó que aquest procés és el que, d'alguna manera, el que ens donarà les pistes de cap a on acabarem, que ara mateix no ho sabem. O sigui, ara mateix tenim poques certeses de cap a on acabarem, no? Quin serà el resultat final? Però sí que sabem que és un procés en el qual tant nosaltres com a administració, com a govern de Cardedeu, diríem, com les persones vinculades als equipaments, farem un procés de maduració respecte a aquestes noves formes de gestió que són molt més democràtiques, molt més participatives i, finalment, jo crec que amb molta més legitimació i els resultats, al final, han de ser molt millors, no? Perquè si al final, entre totes, decidim què volem, segurament l'encertarem millor que si ho decideixen uns pocs. Entenc de totes maneres que tot i que el contingut del que es veuen, del que es veuria, de les projeccions, tinc una decisió molt més comunitària i molt més participativa, el que és la gestió pròpia del cinema a nivell de personal, treballadors, etc., sí que continuaria fent-se càrrec l'Ajuntament? Clar. Això pot ser o molt ambiciós, o sigui, això al final, el camí final, pot ser o dins del que és una mica l'objectiu potser com utòpic de la gestió comunitària, si ens plantegéssim una gestió comunitària, al final el que passaria és que aquesta comunitat, d'alguna manera, no? A les persones usuàries i implicades en l'equipament, acabarien decidint sobretot sobre el pressupost, sobre, val? Sobre el com es gestiona l'equipament, etc, etc, què hi passa allà, val? Però bé, això seria el final del camí, probablement, no? I ara mateix ens podem trobar doncs, que hi hagi fórmules mixtes o fórmules en les quals, per exemple, doncs, com deia abans l'Helena, doncs, que s'incorporin nous públics, no? I sigui complementari el que hi ha ara. Això seria una possibilitat. Una altra possibilitat seria doncs, que les pel·lícules que s'estan projectant avui en dia, en lloc de que siguin decidides pel tècnic de cultura, puguin ser decidides per les usuàries, treballadores, etc etc del cinema. No? Vull dir que hi ha moltes possibilitats a l'hora de veure els àmbits de participació on els situem, no?, dins de la gestió. Suposo que seria un màxims, no?, el fet de que d'alguna manera això, una aposta de màxims, que realment al final a nivell personal i pressupost es gestionés tot amb un sistema comunitari. Sí, vull dir que a Cardedeu tenim exemples, no? Per exemple, la Televisió de Cardedeu és un exemple de gestió comunitària, no? Estan en un equipament municipal, però el que passa allà dins ho decideix, no? Pues totes les sòcies, les voluntàries, etc, etc, no? O el Boulder de la Fusteria també seria un exemple de gestió comunitària, no? En l'àmbit de l'esport,
o també la Festa Major té un component comunitari molt potent. Doncs, bueno, potser en un equipament com el Cinema Esbarjo no arribem a aquests nivells d'obertura en aquest sentit, no? I d'alguna manera hi ha un acompanyament per part de l'Ajuntament molt més proper, però ho veurem en el camí, no? Que seria un possible perfil, no? En el cas de Televisió de Cardedeu, que evidentment és el que més conec dels que has dit, és una associació amb una sèrie de socis i una junta, d'alguna manera, que és la que pren les decisions amb valor de tots els socis, però funciona com a associació i amb els càrrecs propis d'una associació. Podria ser un possible perfil, no?, per gestionar l'Esbarjo? Això és un model de gestió comunitària, sí. Helena, tu que estàs al grup motor, d'alguna manera suposo que aquests dies precisament deus haver fet bastant feedback o deus haver compartit amb més gent una mica les possibilitats d'aquesta gestió comunitària. No sé si t'has trobat una mica què t'has trobat com a resposta, si molta gent ha fet comentaris en el sentit de ostres, doncs si poguéssim decidir quin tipus de, potser es preferiria un altre tipus de cinema cap al que s'està apostant ara, no? Que tenia una tendència bastant estil Verdi, de fet va ser durant un temps un Verdi. Si potser el feedback que t'has trobat és de molta gent que et digui doncs sí, preferiríem un altre tipus de contingut. Bueno, de primeres no ha sigut, o sigui, ha sigut parlat amb petites persones individualment, però sí que la resposta ha sigut positiva de dir, hòstia, estaria molt bé trobar una manera d'això, no? De que tota l'estona ja sé que estic parlant de cara als joves, però perquè és el que et dic, el públic adult més o menys ja el tenim guanyat en aquest sentit. Però era positiu, òbviament. I sí que és el que et dic, recalcant de que la idea que jo en el seu moment tenia en ment quan vaig parlar tant amb Luc com amb la Núria no era de substitució, sinó exprimir més, no?, l'espai. Però sí que quan s'ha parlat amb diverses companyes, sí que el feedback sí que era positiu, de dir, ostres, estaria molt bé, ja no només per el que et dic, de fer exhibició només i consumir una pel·lícula o una sèrie, sinó doncs, fer una mica de treball de consciència social, no? O sigui, es podria escollir pel·lícules amb contingut LGTBI, o és que al final és veure els interessos que tinguin els joves, no? Però si al final només quedés, és que estic parlant per l'auto, o sigui, sí, sí, hipotèticament, ara que no en sento. Exacte. Saps? La idea seria això, que si senzillament doncs, volen veure pel·lícules o, mira, volem veure tots junts Élite, la sèrie aquesta que ara en els joves els està agradant molt. Vale? Doncs anem a crear una comunitat, anem a veure la sèrie i anem a parlar d'ella. O sigui, però no des d'una part teòrica, sinó doncs, que vegin que ens interessa veure doncs, per què els hi ha agradat tant aquesta sèrie, no? I analitzar una mica, potser perfils, perquè no sigui senzillament ens trobem tots, mirem la sèrie i cadascú se'n va cap a casa seva. No? Entonces... De fet, a nivell audiovisual estem bastant en l'era de les sèries, no? I que és sí, una porta que potser no s'havien plantejat obrir al cinema per fer el seguiment d'una sèrie de manera allò, doncs, cada sí, X, no? I generar aquesta continuïtat i fins i tot pot ser una manera de sociabilitzar, perquè una sèrie és una cosa que un mira molt a casa seva, no? Clar, no, l'era també... Quan jo ho havia comentat, era pel fet, en l'era en la que estem, que és tot tan individualitzat, els joves d'ara neixen amb la tablet a la mà, saps, o amb l'ordinador. És com, jo recordava els divendres o els diumenges a casa meva, que era anar al videoclub, escollir la pel·lícula, llavors crear aquesta comunitat on el cinema, amb els amics, i llavors és com que ara s'ha quedat tot molt individual, no? Cadascú amb la seva pantalla, a casa. Llavors, pues, si al final és només exhibició de pel·lícules o de sèries, pues, mira, pues, almenys recuperem aquesta comunitat, no? O sigui, llavors, si després es pot fer i algú es vol quedar després de la sèrie fer un col·loqui o de la pel·lícula, pues, mira, benvingut sigui, saps? Treu-li una mica més de partit que bueno, al final tot està per provar, saps? O sigui, és el que diu Luc, és un procés, potser els joves al final pues, volen una altra cosa i ens sorprenen, és que no se sap. I, o potser ve un adult i diu que la seva idea és fer això i als joves els interessa. És que estem oberts. O sigui, ara jo crec que el punt en el que estem és obert i escoltar i començar a donar-li forma. Potser venen els de la tele i us demanen emetre Operació Paqui en gran pantalla. Sí, exacte. Els diumenges al vespre. Ja per acabar, no sé si ens podeu explicar una miqueta, abans ho perfilaves una miqueta, no? S'oferirà una formació per totes aquelles persones que ens hagin estat escoltant que diguin, escolta, doncs a mi m'interessaria o també ens agradaria dir la nostra com a entitat o a mi com a particular, què hauríem de fer, on ens hem d'adreçar i amb qui hem de parlar per començar a formar part d'això? Mm-hmm. Doncs mira, tothom que estigui interessat doncs hauria d'enviar un correu
a participació@cardedeu.cat, val? I llavors a partir d'aquí ja faríem el contacte i llavors ja sumaríem a tota aquesta gent en el procés. Temporalment teniu algun tipus de projecció, d'alguna manera de dir, doncs ens agradaria que d'aquí a finals de 2021, per exemple, això estigui més en funcionament? No, no ens hem marcat terminis, sinó començar, i pot ser que aquest procés duri bastant de temps, també. Vull dir, ahir ens ho explicaven, no?, a la tertúlia, els casos exitosos de gestió comunitària en equipaments tipus ateneus i tal, potser han sigut uns quants anys, no?, d'anar veient, d'anar fent bullir l'olla, anar veient les fórmules, anar provant, no? Vull dir, és tot un procés i, per tant, no ens volem marcar tempos per tampoc generar com expectatives i frustracions, que això és un element que s'ha de tenir molt en compte, perquè amb la participació ciutadana és un tema que s'ha de tenir molt en compte aquestes tensions, no? I que no girin contra, perquè si no després, si generes moltes expectatives i la gent s'acaba frustrant, el que passa és que la gent se'n va a casa. I això, sobretot, és el que no volem, no? És que la gent no estigui a casa, sinó que es faci comunitat, com deia abans l'Helena, també, amb la qüestió de les joves i de que tornin a ocupar els espais públics i no que es quedin a casa mirant la pantalleta. Al final és fer comunitat, jo crec, sí, l'objectiu. Doncs, Hug, Helena, moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos posat una mica més de llum sobre aquest títol que tenia l'Àgora d'ahir, que segurament, doncs, si la gent no va poder anar o no la va poder seguir, encara els hi deuen generar una mica de curiositat. Esperem que amb aquesta petita entrevista puguin saber una miqueta més. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i anirem seguint com va tot aquest procés participatiu d'aquest nou Cinema Esbarjo. Vinga, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. I a vostès, els nostres telespectadors, tornarem dijous vinent amb una nova tertúlia confinada, l'última d'aquest any, perquè després ja pararem, farem aquesta petita parada de vacances fins l'arribada del programa especial de la Cavalcada de Reis. Gràcies i bona nit.